Benvinguts de nou al Congrés. Comencem aquesta tercera sessió sobre el posicionament doncs, de les associacions en respecte de la transició energètica, que conduirà en Pep Centelles. En Pep Centelles ara fa el que vol, és a dir, que a la divulgació i promoció de polítiques per fer avançar la transició energètica, sobretot en l'aspecte ètic, val? I a més doncs, és enginyer industrial per l'UPC i màster en Economia Urbana i Regional per la London School of Economics. Doncs Pep, endavant, tu mateix. Sí. Hola. Bon migdia, gràcies a l'organització, en Quim i al Francesc, i gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me convocat i fer l'honor d'intentar participar en aquest congrés que és tan interessant, en la 8a edició. Hi havia participat en alguns anteriors, però aquest el fem d'aquesta manera tan estranya. L'apartat que hem d'obrir ara és del sector associatiu. I el sector associatiu és lliga amb compartir. I aquesta serà per mi la paraula clau. Compartir i sector associatiu van íntimament lligats. Mireu, venim de fa un parell d'anys, d'una època en què teníem l'autoconsum estava amenaçat amb l'impost al sol, que no es va arribar a aplicar mai, però que hi havia paral·lelament la més estricta prohibició de compartir. Això era l'època Rajoy. Hem passat i anant a contracorrent de tota Europa. Hem passat a una altra època, que és el govern Sánchez amb la ministra Rivera, que ja deu fer més de 2 anys, no sé exactament, poder 2 anys i mig, que l'autoconsum compartit és possible, està legalitzat. Per tant, estem molt feliços perquè ja podem compartir, ja podem fer associacions en base d'energia. El que passa que l'autoconsum compartit és una cosa, és un petit pas, és un pas important, però és un petit pas molt petit perquè estem limitats a 100 kW i a 500 metres de distància, etc., o la baixa tensió. Hem de pensar que només fent 150 quilòmetres al nord, arribem aquí, travessem la frontera i a França l'autoconsum compartit, doncs a part de que en lloc de 100 quilowatts d'instal·lació són 3 megawatts, Déu-n'hi-do, bastant més, però la distància que es pot ocupar és, la distància normal és de 2 quilòmetres. I en lloc de 500 metres, 4 vegades més. Però no solament això, sinó que recentment França ha modificat la legislació i en àrees rurals que poder necessiten algun permís especial, aquesta extensió es pot ampliar fins a 20 quilòmetres. Per tant, la felicitat d'aquesta nova llibertat per compartir és bastant limitada. I jo diria que hem d'evitar de caure en la síndrome de l'esclau. És a dir, ens deixen compartir, finalment ens deixen compartir quin amo més generós que tinc. No, penso que hem d'apretar molt més. El següent pas que ve per compartir correctament i per compartir sense entrebancs i per compartir, sobretot amb seguretat jurídica, són les comunitats energètiques locals, que les tindrem gràcies a les directives europees que les imposen. En principi, la transposició d'aquestes directives hauria d'estar tancada el 31 de juny d'aquest any 21. El Ministeri hi està treballant, però, i no forma part del tema d'avui, hem de fer pressió en els grups polítics i els que tenen la paraula en aquests temes que la legislació de les comunitats energètiques locals sigui prou àmplia, no sigui restrictiva com aquesta comparació que he fet entre Espanya i França. Bé, anem al cas. El sector associatiu. Tenim a la sessió d'avui
a quatre associacions, societats, gent que representa aquest sector. El primer serà la Montserrat Corberó, de Micropobles. El segon serà l'Aniol Esquerra, d'Ecoserveis. El tercer serà la Nuri Palmada, de Som Energia. I el quart serà en Jaume Pedrós, d'Unió de Pagesos. D'entrada, començaríem per la Montserrat Corberó, que és llicenciada en Història i gestiona patrimoni cultural, ha fet desenvolupament rural, és una dona superactiva i està en temes de turisme rural i serveis tècnics de la Confederació, etc. Té una llarga experiència i sobretot molta activitat, i llavors ella ens parlarà de les estratègies bàsiques per una transició energètica ben planificada en els micropobles. Abans de començar, Montserrat, m'he oblidat de dir aquestes coses que ha de dir el moderador, el relator. Les preguntes es fan per preguntes i respostes, que és una casella, la gent la pot fer, que els que tinguin el programa en anglès serà una Q i una A, questions and answers, i mirarem de respondre-les al final. La idea és de que els quatre ponents tingueu 10 minuts, 10 minuts per 4 són 40, i ja m'he menjat 5, 45, i ens quedarà uns 15, 20, 30 minuts per fer un debat creuat entre nosaltres i respondre preguntes. D'acord? Endavant, Montserrat. Gràcies. Anirem tan ràpid com sigui possible. El tema del currículum una mica ampli és degut a l'edat. Clar, vas fent anys i vas fent coses, i llavors el currículum, encara que no vulguis, s'incrementa. És inevitable. Va. Bé, volem explicar, encara que sigui molt ràpidament, quines són les estratègies bàsiques per una transició energètica ben feta en els micropobles. Què és el que entenem per una transició ben feta? Molts de vosaltres sabeu, i tenim aquí amb nosaltres en el públic a la Maria Creuet, que la sectorial d'energia de l'Associació de Micropobles fa molts anys que funciona, s'ha fet molta feina i ara, des de pràcticament inicis del 2020, clar, la realitat ha canviat. El que era una transició energètica que anava avançant progressivament, que es feien coses, altres quedaven aturades, doncs s'ha convertit en una allau de projectes d'aerogeneradors i de fotovoltaiques que ens cauen al territori rural. Pràcticament en la seva totalitat, els projectes aprovats per la ponència d'energies renovables cauen en àrees rurals, en sòl rural. Bé, hem hagut de començar a treballar què és el que volíem i com volíem que fos aquesta transició energètica, i és un document que estem elaborant i que ha de continuar elaborant-se en les properes setmanes. Però us avancem algunes dades, alguns punts, alguns posicionaments des de micropobles. El que tenim clar és que la transició energètica a Catalunya s'ha de fer bé. Si pensem en com fer una transició energètica a Catalunya que la fem bé, que la fem d'una forma raonable i positiva per al territori, hi ha tres punts que són bàsics. Ha de ser planificada, en això hi coincidirem tots, ha de ser participativa, segur que tots també hi estem d'acord, i ha de ser eficient i amb valors. A vegades parlar de valors en una àrea econòmica penses doncs, que restarà eficiència. En aquest cas, no. Si apliquem els valors, aconseguim un sistema energètic més eficient. Bé, què vol dir planificada? Doncs la planificació és evident que ha de ser consensuada. Ha de ser una planificació democràtica on hi participi no únicament l'administració, que ho ha de liderar, això sens dubte, però ha de consensuar-se amb el territori i amb el conjunt d'agents socials que intervenen en aquest territori. Sense això, la transició és una imposició i no és tot lo efectiva que hauria de ser. Però la planificació també implica que hauria de ser una transició energètica progressiva. En aquests moments, l'únic que es veu des de la ciutadania que s'impulsa és una allau de grans projectes de centrals eòliques i fotovoltaiques que s'implanten en el territori rural. Però això hauria de ser una peça més del trencaclosques i molt ben planificada i molt ben acotada, per no entrar en agressions als drets de la ciutadania. Com s'hauria de fer la transició progressiva i planificada? Doncs, evidentment, aprofitant tot el potencial fotovoltaic que tenim a teulades i finestres,
uns estudis de l'ICAEN parlaven de que aprofitant el 100% de les teulades que tenim a Catalunya, evidentment el 100% mai serà possible, però es podria arribar a produir el 50% de l'electricitat que necessita el territori català. Això vol dir que, encara que no les utilitzéssim totes, perquè, insisteixo, és impossible, però sí que es podria arribar a aconseguir un 30 o un 35% de l'energia que necessita Catalunya. Per tant, és un objectiu que no podem oblidar. Però, a més, és que s'estan en empreses. I empreses vol dir, a vegades, renunciar als recursos de les innovacions que ens estan caient, que tenim a la porta, que en pocs anys seran una realitat tangible, pràctica i aprofitable. I és que en l'àmbit de la fotovoltaica s'està avançant moltíssim en convertir el que ara són unes plaques voluminoses i feixugues en unes pel·lícules, en uns films adherits a les finestres. Ja hi ha edificacions a Brasil, tot un edifici envoltat de finestres, que aquestes finestres són punts de producció d'energia fotovoltaica a través d'un film adherit a la finestra. Doncs no oblidem que tenim innovacions tecnològiques molt a tocar. També cal tenir en compte que quan pensem en aprofitament d'energies renovables en espais urbans, pensem a les fotovoltaiques per cobrir les teulades, però també hi ha moltes opcions a través de la minieòlica, que podria reforçar això i convertir els edificis de ciutats grans com Barcelona en autosuficients. Tercer pas, aprofitament de les àrees antropitzades per la instal·lació de centrals eòliques i fotovoltaiques. Els polígons industrials, la xarxa viària, els canals de reg i una infinitat d'espais. A la imatge tenim un polígon industrial de Canàries on un ens, en part participat per el govern canari, que és l'ITER, ha instal·lat i està en fase d'instal·lació d'una central eòlica envoltant el polígon industrial. Fins i tot amb alguns molins en espais buits entremig d'aquest polígon industrial. No suposa cap problema, no suposa cap impacte paisatgístic ni ambiental, perquè la zona ja és industrial. I el que hem de tenir en compte també és que el quart pas seria l'impuls de projectes innovadors, no podem obviar-los. Una possibilitat, i ho vam analitzar aquest dimecres passat en una taula rodona organitzada des de la sectorial d'energia de micropobles dedicada a l'eòlica marina flotant, i es va veure que és una tecnologia que tenim molt a prop i que tenim força potencial en el litoral català. I una vegada fet tot això, fet totes les pràctiques que tenen un reduït impacte en l'entorn, sí, llavors sí, seria el moment de donar pas a les instal·lacions d'eòlica i fotovoltaica en espais naturals o rurals. Una bona planificació energètica a Catalunya ha de ser participativa, ha de permetre que els ciutadans tendeixin a empoderar-se, que es converteixin en prosumers, productors i consumidors de la seva pròpia energia, perquè això beneficiarà aquests consumidors, els ciutadans, però també el conjunt del país. Hem d'incentivar també que les empreses siguin autosuficients energèticament. En molts casos és possible. Totes aquestes grans naus en els polígons industrials cobertes de plaques fotovoltaiques poden arribar a produir una gran quantitat d'energia. I també hem de tendir a un desenvolupament econòmic sostenible, és a dir, aconseguir que la major part del benefici es quedi en el territori, en els pobles i ciutats i en el país, i potenciar les petites empreses locals a l'hora de pensar en els serveis, en la col·locació de les plaques fotovoltaiques, etc. Crear llocs de treball. I potenciar també la indústria local, perquè és possible que la indústria local pugui tenir un paper en la producció d'aquests equipaments que hem d'instal·lar en el territori. I, en últim lloc, però no és menor, potenciar la participació de la ciutadania en l'accionariat. Si parlem de com ha de ser una energia eficient i amb valors, ha de ser, en primer lloc, responsable. Hem de ser responsables tots, l'administració, però també la ciutadania. Hem de tendir a reduir el consum, a ser conscients de que qualsevol acció que fem, qualsevol activitat, necessita una energia i aquesta energia genera un impacte en el territori. Hem d'avançar cap a instal·lacions realment eficients. I hi ha molts mecanismes avui dia que eren impensables fa 3-4 anys que ens permeten reduir el consum tant a les llars com a les empreses. I ha de ser, evidentment, distribuïda. És clau la proximitat dels centres de producció a les zones de consum. I això no podem oblidar-ho. Ha de ser també respectuós amb el territori, perquè el territori és un patrimoni comú.
no és el patrimoni de la gent que vivim en el medi rural, és el patrimoni de tots. Si aquest patrimoni el destruïm, l'alterem, el transformem de forma radical, les conseqüències les patim tots. Ha de ser, evidentment, s'han d'instal·lar els centres de producció en espais antropitzats, i n'hi ha molts, ja ho hem vist abans. S'ha d'evitar l'ocupació, en la mesura que sigui possible, de sòls d'ús agrícola, perquè si bé ens convé ser autosuficients energèticament, també és important i fins i tot prioritari ser autosuficients, tenir una producció agrícola capaç de vestir en la mesura del possible a la ciutadania catalana. I cal evitar la industrialització d'espais naturals i rurals, convertir en paisatges industrials tot el que ara són paisatges naturals o paisatges rurals que porten 1000 anys d'història pràcticament inalterats. Passem a veure què és el que creiem que hauríem de fer per avançar en transició energètica en els micropobles, és a dir, a la Catalunya rural. Hem d'avançar cap a unes llars i empreses 100% autosuficients. Aquest seria el nostre primer pas. Hem d'aconseguir ajuntaments i equipaments municipals autosuficients i sostenibles i impulsar la sostenibilitat des de múltiples, des d'una visió transversal. Avançar cap a territoris 100% autosuficients i responsables, això ens portarà molts avantatges, i finalment, sí, per què no, contribuir a produir l'energia que necessiti el país, però sempre i quan s'hagin fet les coses bé. Llars i empreses 100% autosuficients. La finalitat d'això és impulsar l'empoderament energètic de la ciutadania. Quin és l'objectiu? L'objectiu per al 2030 seria aconseguir que el 80% de les famílies i empreses dels municipis dels micropobles siguin autosuficients energèticament. Aquesta planificació, aquests propòsits, aquestes estratègies són aplicables, evidentment, als micropobles, però també en un 90% són igualment aplicables a les àrees urbanes i al conjunt del territori català. Quines actuacions faríem des dels micropobles? Però insisteixo, també igualment es pot fer des d'altres àmbits urbans, etc. Quines actuacions faríem per avançar cap a aquesta autosuficiència? En primer lloc, no es pot oblidar les necessitats de sensibilització i formació. Després, les accions de millora de l'eficiència energètica en les edificacions actuals, a les granges, a les explotacions agrícoles, a les llars, a les empreses, a tot arreu, a tots els nivells. La reducció dels consums, que va associada a l'eficiència, a la millora de l'eficiència. Seguidament, impulsar la implantació d'instal·lacions d'autoproducció energètica a les llars i a les empreses, de caràcter agrari o de caràcter industrial, que també en tenim en alguns casos. I en aquest impulsar la implantació hi ha un aspecte que és fonamental, que és simplificar aquestes instal·lacions, simplificar els processos administratius. Això en part recau en els ajuntaments dels micropobles, però també en bona part en la Generalitat de Catalunya, i per tant demanem aquesta simplificació. I també formaria part d'aquest primer apartat impulsar la creació de comunitats energètiques locals, que considerem fonamentals per arribar a bon port en aquest 100% de llars i empreses autosuficients. Objectiu 2. Ajuntaments autosuficients i sostenibles. Finalitats. En primer lloc, que els equipaments municipals i l'Ajuntament es converteixin en 100% autosuficients. Una administració autosuficient energèticament. Però que també esdevingui un exemple i una referència per als seus veïns, per als seus ciutadans. Si l'Ajuntament ho fa, jo també ho puc fer. Objectiu 2030. Que el 80% de les instal·lacions municipals arribin a aquesta autosuficiència energètica. I que el 100% dels ajuntaments hagin avançat en mesures de sostenibilitat global. Ara ho veurem. Les actuacions dintre d'aquest objectiu serien aplicar un pla de millores per reduir el consum en les instal·lacions municipals, implantació d'instal·lacions de producció d'energies renovables en tots aquests equipaments. Estem veient a la imatge una instal·lació feta a Senan en una plaça pública que van decidir cobrir fa uns quants anys d'això, potser uns 10 anys i tot. I l'Ajuntament va decidir posar plaques fotovoltaiques en aquesta coberta de la plaça. Amb la qual cosa estan protegint els ciutadans de les inclemències del temps i alhora produint energia per al municipi. Oferir nous serveis a la ciutadania és un aspecte que també hem de contemplar. Per exemple, punts de recàrrega per als vehicles elèctrics. I en avançar
en sostenibilitat global s'han d'implantar mesures com les mesures d'estalvi d'aigua, la millora de l'aprofitament de les aigües pluvials, etcètera, etcètera, i també en contractació d'empreses locals, prioritzant la creació de llocs de treball a l'entorn, en els micropobles, però també prioritzar la contractació d'empreses que garanteixin que són sostenibles, que utilitzen ja vehicles elèctrics, que han implantat plaques fotovoltaiques a les seves naus de fabricació, etcètera, etcètera, etcètera. Sí, acabem de seguida. Avançar també cap a una energia pública. Si pensem en territoris 100% autosuficients, la finalitat seria aprofitar tots els recursos locals d'energies renovables que estiguin en els municipis rurals. I l'objectiu 2030 seria tenir totes les fonts locals d'energia renovable ja activades i un 25% del territori que hagin arribat a un 80% d'autosuficiència energètica. Com hi avançaríem en aquest objectiu? Doncs activant totes les fonts locals d'energia. En primer lloc, la biomassa. Tenim el company Eduard Forró, que insisteix sempre que la biomassa hauria de ser una de les primeres fonts d'energia renovable que activéssim, perquè ens permet a la vegada protegir les nostres masses forestals i treure'n un rendiment, protegir-les dels incendis, fer-ne una bona gestió, facilitar la regeneració arbòria, etc. També la hidroelèctrica, que en alguns casos està o inactiva o desaprofitada o infrautilitzada, però també el biogàs procedent de granges, de residus, etc. I també moltes mesures d'eficiència energètica territorial. Podem potenciar el transport públic o el transport compartit. Hem d'incrementar, potenciar, impulsar la xarxa de col·laboració entre comunitats energètiques locals de diferents municipis, de manera que arribem a crear territoris autosuficients. Això tindria un avantatge també afegit, que reduiria l'impacte de les línies de distribució i de transport de l'energia, amb la qual cosa el nostre paisatge hi guanyaria moltíssim. I per últim, arribar a ser municipis productors d'energia, però responsable. Caldria per al 2023, no per al 2030, haver generat els mecanismes de consens necessaris per aconseguir una participació dels micropobles en la producció d'energies renovables que sigui positiva, no únicament per als micropobles, sinó per al conjunt de la ciutadania. I com s'ha d'avançar en aquest consens? Doncs establint mecanismes que garanteixin la participació del territori en la presa de decisions, la reducció dels impactes negatius d'aquestes grans centrals industrials de producció d'energia eòlica o fotovoltaica i potenciant els impactes positius. Moltes gràcies. Ja he acabat. Gràcies, Montserrat. Anem una mica apretats de temps. Sempre tenim moltes idees per expressar i poc temps per fer-ho. Doncs parlaran des d'Ecoserveis, en Paco i l'Aniol ens parlaran del coneixement i comunitats energètiques en l'economia social i solidària. Endavant. Val, moltes gràcies. Doncs la veritat, primer agrair poder participar en aquest congrés. És molt, molt interessant i és encara més quan us haguem presentat la nostra part. Nosaltres presentarem la part de la teoria de l'acció, les comunitats energètiques, que ja se n'han parlat abans, des del punt de vista del teixit associatiu i des de l'economia social i solidària. Per fer això, ens voldríem presentar, però Ecoserveis és una entitat sense ànim de lucre, forma part del teixit associatiu, formem part doncs, de múltiples xarxes, però crec que el que és més important per aquesta presentació, nosaltres, molts de vosaltres potser ja ens coneixeu, és parlar del que és aquest teixit associatiu, que és el que ens envolta i per què és tan important, no? Quan parlem de teixit associatiu, nosaltres ara aquí ens centrem molt en la que és l'economia social i solidària, i aquí formaríem part doncs, la xarxa d'economia solidària, la xarxa de sobirania energètica, moltes d'aquestes entitats que ja coneixem, però creiem que també és molt interessant lligar-les amb sectors com més professionals, com per exemple la Federació de Gremis Instal·ladors de Catalunya, el clúster d'energia d'energia eficient de Catalunya també. Per què? Doncs perquè gràcies a aquest espai multidisciplinari sí que es poden fer coses molt, molt interessants. Des del punt de vista d'una entitat sense ànim de lucre que forma part d'aquest teixit associatiu, tenim unes barreres. Hi ha uns problemes a l'hora de fer la transició energètica. Aquí he posat algunes com a criteri personal, però que m'agrada comentar-les,
que és, per exemple, doncs, tenim un pes menor a dins del mercat. Sempre les grans empreses fan planificacions de desplegaments de renovables molt més grans. De vegades se'ns pot passar en l'economia social i solidària una imatge menys professional, sobretot molt relacionat, i també el que aquí comentàvem, amb l'accés i temps per la formació. I aquest temps el remarco moltíssim, perquè som unes entitats que de vegades, no sé si us passa, ens dona la sensació que estem agafant com engrunes de tot arreu i vinga, ara aquí més dispersos, que costa més de treballar. I aleshores després, quan parles, ostres, m'he de formar, vinga, què faig? Som-hi. Doncs també tenim aquesta barrera, i aquesta la parlarem més amb tres exemples de projecte que estem realitzant. Després tenim un funcionament que tradicionalment és més altruista, i això té coses bones i coses dolentes, perquè hi ha una autoexplotació perquè creiem en els projectes, però això també, a l'hora d'arribar potser a segments o a client, també es predetermina que hem de guanyar menys o ens dona por a generar negocis o línies de negocis. I d'altra banda, també, ara això ja està començant a treballar molt més aquesta automatització o la poca coordinació. Tenim molts tipus i petites empreses, agrupar-les perquè treballin conjuntament és tot un repte. I això, segons el nostre punt de vista, és molt interessant perquè et permet donar solucions a problemes socials i de mercat, juntant-ho a la vegada. I aquí és on creiem que hi ha el fet diferencial, el que creiem que pot ser molt interessant. Per què? Perquè una agrupació tan gran et dona una visió holística amb un coneixement i una multidisciplinaritat brutal que et permet donar solucions claus en mà molt més ad hoc i molt més concretes en les necessitats de la ciutadania, amb una gran capacitat de treball. A més, i aquí és on crec que hi ha la gran importància d'aquest teixit associatiu, és amb aquesta empatia i proximitat amb la ciutadania, amb aquest client residencial que de vegades grans empreses els tracten com és que és atomitzat, costa de treballar. Nosaltres tenim aquesta proximitat que es fa servir de pont i que és molt, molt important. A sobre, treballant en valors d'economia social i solidària, que aquí crec que és molt interessant, perquè se'n parla de gestió de l'impacte social, que ara cada cop el client el té més en compte. I això té molta xitxa. Se'n pot treure moltes coses si hi ha una unitat. I aquí és on nosaltres ara, per exemple, explicarem tres projectes per donar resposta a aquest fet de la cocreació de les solucions que s'han de proposar, que és el camí que s'ha d'arribar a fer amb aquest teixit associatiu per tirar endavant. Nosaltres, en aquests tres projectes, tenim un que es diu el EM Sports Me. Nosaltres internament de vegades li diem a CRG per fer-lo més senzill, perquè sí, és veritat que és un nom que costa molt de dir. I es tracta de fer formació energètica per crear aquests perfils de gestors energètics amb pimes, entitats i organitzacions. I és una formació que està assessorada, co-creada amb altres entitats. Ja no es treballa només únicament des d'un punt de vista, sinó que la gràcia és trobar les sinergies amb altres perfils o amb altres amb altres sectors que es puguin. Per exemple, en aquest cas, els perfils no és allò que diem, ostres, creem un perfil professional, sinó que hi ha el clúster d'energia eficient de Catalunya que ens està dient, escolta, el que necessita el mercat és això, hi ha una visió de mercat i aquesta unió, aquesta cocreació, és el que dona un valor afegit a la formació final que se'n dona aquí. És una formació online, gratuïta, participativa. Doncs, senzillament, si voleu sempre més informació d'aquests projectes, doncs mireu a la pàgina web i ja està. I aquí donaré pas al Paco, que està al meu costat, que jo crec que abans sentint la conversa, la presentació del Dani del Gremi Instal·ladors de Barcelona, crec que és molt interessant que nosaltres aquí estem fent multidisciplinar i intergeneracional, perquè Paco és un jove i nosaltres ara treballem molt amb joves i formant-los per tenir perfils que s'adecuin en aquesta transició energètica. I el Paco ara ens explicarà dos projectes que estan molt relacionats amb aquesta temàtica. Molt bé, jo sóc el Paco Jofre i em sumo els agraïments de Daniel per haver-nos convidat. Jo presentaré dos projectes avui. El primer és el Renovant Energies, que és un projecte que estem desenvolupant conjuntament amb Azimut i amb ABD. El Renovant Energies el que pretén ser, al final, és una eina d'empoderació perquè les dones tinguin un paper clau en la transició energètica. Aquesta eina de la que parlem es plasma en forma d'un pla d'inserció laboral per aconseguir trencar les barreres que impedeixen molts cops a moltes dones treballar en el sector energètic. El projecte l'hem dividit en dos grans blocs. El primer és una formació transversal de 100 hores,
dirigides a un grup de 10 dones. Aquesta formació abarca temes superdiversos, des de cultura energètica a coses més pràctiques, com parlava abans el Dani, del gremi d'instal·ladors, com pot ser visites a instal·lacions per veure el dia a dia del sector i, sobretot, també fomentar tot aquest nou mercat que hi ha de necessitem instal·ladors i instal·ladores, no? El segon bloc és un pla d'inserció, que dona accés a beques perquè aquestes dones que surten de la formació puguin seguir formant-se en l'àmbit professional i també aplicar aquests coneixements obtinguts durant la formació. No obstant, vull destacar que aquests dos blocs no estan tancats i han de ser, sobretot, fruit d'una cocreació conjunta entre les entitats i empreses que estiguin interessades. D'aquesta diapositiva vaig una miqueta just de temps, així que em centraré sobretot en el primer punt de la diapositiva, ja que crec que és el més important, de per què participen en aquest projecte, què em pot aportar a mi, què pot aportar al sector, aquestes preguntes que a vegades ens fem quan ens engresquem en projectes. Jo crec que per què he estat presentant els beneficis són obvis, portem temps posant sobre la taula la manca de dones i sobretot de referents dins del sector energètic i calen dones a tots els nivells, tant a nivells tècnics com a nivells directius. I des de Cosaveis veiem que és moment de passar de la teoria a l'acció, no? Per poder transformar tot aquest model, que tots i totes sabem que està altament masculinitzat i que els seus objectius de l'oligopoli no són més que el lucre mitjançant l'explotació de recursos naturals. Aprofito per comentar que aquest desenvolupament dels continguts del que he estat parlant està en procés i just el proper dijous tenim una sessió de validació. Si sou una entitat o una empresa que creieu que podeu estar interessats en aquesta oportunitat, us podeu sumar el dijous perquè és perfecte per conèixer el projecte més a fons i us deixo també el contacte de la meva companya Gaia, que és qui està coordinant el projecte. Ara us presentaré també breument el Monce, que és un projecte on estem treballant l'Aniol i jo conjuntament amb Seba. El Monce és un projecte amb diferents objectius. El primer és clarament crear una eina... Perdoneu. Crear una eina que en aquest cas és un model de negoci obert per implementar comunitats energètiques, ja ho diu el mateix nom. La idea de fons és que si una entitat està realment interessada en implementar una comunitat energètica, això sigui l'eina, perquè pugui implementar-la i no li falti cap eina, que tingui tot a nivell jurídic, a nivell econòmic, a nivell laboral, quins perfils necessita, a nivell comercial, quines estratègies funcionen, quines no. I doncs el fet que sigui un treball obert i col·laboratiu ho veiem com algo indispensable per involucrar diferents actors dins l'economia solidària. Volem interpel·lar totes aquelles entitats que tenen alguna cosa a dir en matèria d'energia, no només enginyeries o consultories. Creiem que hi ha moltes d'altres entitats que tenen molt a dir i aportar molt a un nou model energètic. Fent aquesta crida a les entitats i xarxes de l'economia solidària, també volem posar en valor tota la feina que ja s'ha fet i sobretot el potencial que podem aportar amb aquest tipus d'iniciatives. Les comunitats energètiques, està clar que són i seran un nou agent al mercat elèctric i creiem que és el moment per fer-nos un forat, com deia l'Aniol, des del teixit associatiu i que aquestes associatives no es quedin en un simple, que no és tan simple, ja ens entenem, autoconsum compartit. I també aprofitar aquest moment per fer un canvi d'escala. S'ha teoritzat molt sobre les comunitats energètiques i ara cal començar a implementar-les també per veure quines són les barreres i limitacions que ens trobarem. He de dir que m'havia compromès a no teoritzar, però crec que cal destacar un moment la importància de les comunitats energètiques. Crec que tots i totes sabem més o menys què són les comunitats energètiques, però cal dir que un canvi com un futur renovable no vol dir que automàticament aquest canvi sigui ni just, ni democràtic, ni transformador, i podríem caure en la temptació de voler assolir un model 100% renovable independentment dels efectes negatius que puguem generar tant a persones o ecosistemes. Llavors, la transició energètica no ha de ser un canvi només tecnològic, sinó un canvi de model, i per això les comunitats energètiques tindran un paper tan important. I doncs, tornant al Monce, deixant les comunitats energètiques, per veure com aquest projecte pretén implementar aquestes comunitats energètiques, ara mateix ens trobem en la primera fase del projecte, on estem elaborant un primer esborrany del model de negoci, estem estudiant les limitacions o, per exemple, els perfils professionals que calen per desenvolupar les comunitats energètiques, veient quines estratègies comercials es fan servir, com comentava, què funciona, què no, quines tipologies de comunitat ens podem trobar... Bàsicament, avaluant tot el que es necessita per implementar una comunitat energètica. Aquesta elaboració també, com he comentat, va de la mà d'un procés participatiu perquè totes les entitats puguin dir la seva. Aprofito per dir que aquest procés tindrà lloc a mitjans o finals de març i estarem encantats que vingueu a dir la vostra.
La segona fase és la d'enxarxament, que va molt relacionada també amb el procés participatiu de la fase de cocreació per elaborar aquest model de negoci. I també hem començat a establir acords de col·laboració entre diferents entitats. Acords des de jo vull formar part d'aquest procés participatiu o jo vull formar part de la fase pilot. Parlant de la fase pilot, un cop tinguem validat aquest model de negoci i tinguem diferents actors implicats en el projecte, començarem a posar a prova tot allò que haurem estat treballant i desenvolupant. En especial èmfasi, sobretot, amb la feina de comunicació per veure com podem arribar realment al gruix de la població i no quedar-nos només amb aquesta població que ja coneixem que està més implicada a nivell social, a nivell ambiental o que té un alt poder adquisitiu. Creiem que aquestes comunitats energètiques han de ser l'eina, sobretot, per ampliar aquest sector de població que pren partit en el sector energètic. Vull aprofitar de nou per fer una crida a totes aquelles entitats que creien que podrien jugar un paper en la fase pilot del Montse, en aquesta fase de validació, per contactar-vos, per veure com ho fem funcionar. Perquè al final de la presentació, perdoneu, tindreu el meu email i si creieu que podeu formar part d'aquest procés de validació, d'aquesta fase pilot, estarem encantats que formeu part. L'última fase, i segurament la més important, és on avaluarem tota la feina feta i desenvoluparem el pla de negoci definitiu. Dic que és el més important, sobretot, perquè també inclou una feina de difusió dels resultats, perquè aquests no es quedin només sobre paper, sinó que esdevinguin projectes reals de veritat. Agrair-vos a tots i totes la vostra atenció i no dubteu en contactar-nos per qualsevol dubte i amb moltes ganes d'escoltar les següents presentacions. Moltes gràcies, Jofre. Moltes gràcies, Aniol. Estic encantat de que diguis i remarqueu la importància de les comunitats energètiques locals que han de ser un salt endavant als mecanismes de cooperació. Ara, el següent a participar seria la Nuri Palmada, que és de Som Energia. En realitat és la responsable de l'àrea de generació de Som Energia, membre fundadora de la cooperativa i enginyera industrial. Nuri, endavant. Hola, molt bon dia. Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver-nos convidat una vegada més al CoEnercat. Em sembla que la majoria que estem aquí coneixem, no?, tots qui és Som Energia, perquè som molts socis. De fet, sabeu que som una cooperativa. De fet, malauradament, som l'única cooperativa d'energies renovables que hi ha a Catalunya. I en aquests moments som 70.000 socis i el 70% d'aquests socis, doncs, sí, evidentment, estan a Catalunya. Llavors, com sabreu, nosaltres el que volem és autoabastir-nos, no? Autoabastir-nos d'electricitat renovable. I, evidentment, bueno, anem molt lents en aquest objectiu perquè hem crescut molt ràpid, som molts socis. I com ho fem, no? Per autoabastir-nos, el que hem fet, no, fins ara, des que vam començar amb projectes petits a Catalunya, sobretot a Teulada, en aquell moment encara hi havia les primes, vam fer un projecte de biogàs, no, a Catalunya també. Llavors, amb la retirada de les primes, no, nosaltres continuàvem amb el nostre objectiu d'autoabastir-nos i vam haver de pensar, doncs, un model, no, que era el model que ja hem presentat moltes vegades aquí en el Congrés també, que és el Generation Kilowatt Hora, que és un model d'auto, bueno, és un sistema, doncs, d'autoabastiment col·lectiu virtual d'electricitat, no, del que hi ha 4.000 socis en participen i, bueno, i hem finançat ja 3 plantes. L'última d'elles precisament serà a Catalunya i esperem, doncs, que aquest any 2021 la podem posar en marxa, no? Llavors, això és el que hem anat fent. Els projectes que fem nosaltres i que hem fet, la majoria d'ells, els que tenen més impacte en la generació de Som Energia, els hem hagut de fer fora de Catalunya. Clar, estan fora de Catalunya també per la facilitat, no? És una evidència que els tràmits a Catalunya per aquest tipus de projectes, encara que siguin projectes petits, perquè els que fem nosaltres,
Sabeu que són projectes de 2 megawatts, com a màxim 4, 5 megawatts fotovoltaics, que es consideren projectes petits, no? El govern els està considerant petits. Tot i això, a Catalunya doncs, els tràmits han sigut complicats, no? I són complicats. També és evident que aquests projectes econòmicament són complicats, o sigui, la seva viabilitat econòmica no és tan fàcil i Som Energia som una cooperativa i una entitat sense ànim de lucre i per això ens posem a fer aquest tipus de projectes, no? D'alguna manera, amb tot això que hem fet, bueno, també afegir-hi doncs, tot l'impuls que estem donant a l'autoconsum individual, no? Que estem fent. Hem fet ja 24 compres col·lectives a diferents grups, no? D'arreu d'Espanya. I això potser doncs, seran un impacte ara de més de 1.500, no? Instal·lacions individuals d'autoconsum que tot va sumant, no? Tot va sumant doncs, a aquest objectiu que tenim d'autoabastir-nos al màxim, perquè si no aconseguim un autoabastiment al màxim, l'altra energia que adquirim del mercat, clar, tot i tenir els certificats d'origen, no? Renovable, poden provenir doncs, de, bueno, doncs, de sí, en un futur segurament provindran de megaplantes, no? De plantes de, no? dels actors que coneixem, no? De l'oligopoli o dels fons de capital que vindran, etc. No? O sigui, per això nosaltres el que volem és dir, val, com a cooperativa de consum, volem escollir l'electricitat que consumim i volem que sigui doncs, d'aquestes fonts. Intentar maximitzar tot el possible l'autoconsum individual. Ara també amb la possibilitat d'autoconsum compartit en xarxa, també volem, no, volem que sigui un objectiu per Som Energia, maximitzar el nombre d'aquest tipus d'instal·lacions. I, evidentment, també pensem que hem de continuar fent plantes d'aquestes mides reduïdes petites. I el nostre model és el distribuït, model distribuït. I quan en Pep ha comentat a França, no? Realment, ostres, és que el que tenen a França és el que volem. Volem que hi hagi un autoconsum compartit real, no? Més enllà dels projectes de 100 kW, més enllà de que sigui compartit amb 500 metres i amb baixa tensió. Ens agradaria realment que es pogués compartir, no? En projectes com els que fem. A França és fins a 3 megawatts. Doncs a Som Energia ens agradaria que es pogués compartir projectes de 2 megawatts perquè seria realment un model distribuït, no? En el que d'alguna manera tindríem, no? un avantatge real. Perquè ara en aquest moment què ens trobem? Ens trobem que les nostres plantes petites, clar, han de competir en preu, no? Han de competir en preu amb aquestes megaplantes. I tots sabeu, doncs, que últimament hi ha hagut el Ministeri ha tret una subhasta, no? On d'alguna manera va assentar unes bases on deia que seria possible, no? Doncs aquesta, o sigui, facilitar, no? Uns avantatges per a les plantes petites enfront als grans megaprojectes, però en realitat a la subhasta, quan s'ha portat a terme, no ha sigut així, no? I els projectes petits, evidentment, no juguem aquesta lliga, juguem una altra lliga. També és veritat que tindrem paciència i esperarem, aviam, què passa en les pròximes subhastes. Però en aquest sentit és així. Llavors, nosaltres també remarcar que al ser una cooperativa, el que som és una comunitat ciutadana d'energia, no? De fet, d'alguna manera, el que volem ara, com a comunitat ciutadana d'energia, volem impulsar les comunitats energètiques, no? Locals, no? I d'alguna manera en els projectes que volem seguir fent amb aquest model de projectes petits, distribuïts, no? Volem que tinguin el major impacte possible, no? A nivell local, en els territoris on ens implementem, no? Ja sigui augmentant al màxim el número de socis d'aquella zona o realment d'alguna manera vinculant, no, l'aprofitament energètic
de la gent que està en aquelles poblacions, en aquelles ubicacions, que d'alguna manera, no, energèticament se'n beneficin, no, del fet de que aquestes plantes estan allà. I això és un dels objectius que tenim ara, Som Energia, més, no, més, d'alguna manera més motivadors, no, de que tot el desplegament de les comunitats energètiques locals doncs sigui una realitat, i nosaltres volem tenir-hi un paper aquí important. Llavors, en principi, crec que estaria. Llavors, penso que també és interessant, no, donar pas a preguntes i al posterior debat. Perfecte. Perfecte, Nuri. T'ho agraeixo molt. Has estat exactament 8 minuts i 12 segons. Molt bé. Per tant, ho has fet molt bé. A continuació, donarem la paraula en Jaume Pedrós, de Unió de Pagesos. En Jaume Pedrós és el responsable d'energies renovables de Unió de Pagesos, que tots coneixem perfectament, i ens parlarà de com veuen ells si l'energia renovable és una oportunitat pel món rural o què. Endavant, Jaume. Bé, moltes gràcies per haver-vos convidat a la Unió de Pagesos. I, bueno, ara que parleu del món associatiu, jo crec que els pagesos som un model, vull dir, hem sigut potser els que més ens hem associat entre altres per poder subsistir, perquè tenim cooperatives que han fet més de 100 anys, i això vol dir que, home, quan hem d'ajuntar-nos, pues, tenim molta, molta experiència. Però, clar, nosaltres ara som una... Són poquets, eh? Vull dir, us ho explico, perquè ara que estem en plena campanya electoral, els països també votem els nostres representants, i això es fa cada 5 anys. Ara hem vist que dels 24.000 que eren fa 5 anys han passat a ser 18.000. O sigui que han baixat un 20%. Això és els que tenen dret a vot. Vol dir que els que tenim més de 65 anys, ai, menys de 65 anys, sí que n'hi haurà alguns que estan jubilats, alguns altres que fan altres feines, però vol dir que són poquets. I moltes vegades ens queixem de lo poc que contem. Jo soc de Banyoles, Pla d'Urgell, a Lleida, i a l'hora de votar, que el diumenge passat, aquí a Lleida, que és el 40% del territori català, només tenim 14 representants. I moltes vegades he dit que si en lloc de votar per les persones votessin per quilòmetres quadrats, segurament ens tindrien més en compte la gent de comarques. Bueno, ara nosaltres hem de contribuir a lo que sigui el país, però ara estem amenaçats. I us vull explicar perquè ho ha dit la Montse al començar, no? La Montserrat. Sabeu què passa? Que ara diuen que hem de ser autosuficients, que el 2030 hem de tindre el 50% de la producció fotovoltaica o eòlica, bueno, renovable, el 50% ha de ser renovable. El 2050 ha de ser el 100%. Tot és córrer. Venen aquestes grans multinacionals, fons d'inversió que moltes vegades no saben res de l'energia i volen fer un parc temàtic a les nostres terres. I això ens preocupa molt. Ens preocupa molt perquè sí que nosaltres defensem el terreny i el lema de la Unió de Pagesos és que mai cap pagès ajuda a plegar de fer de pagès per culpa de l'especulació, però ara veiem que estem abocats a una especulació bestial i que la classe política moltes vegades se'n renta les mans. Nosaltres, com a pagesos, estem totalment a favor de les renovables. No pot ser d'altra manera. I el 2009, quan se va començar el que abans he comentat, de que es va fer uns parcs fotovoltaics, molts vam participar en aquests parcs. I vèiem que era el futur, perquè moltes vegades sabeu que ens trobem a les terres, bueno, a l'entorn rural, que ens falta quilowatts. Vull dir, no tenim prou d'energia, ni algú que vol augmentar la granja, no té prou de potència perquè l'elèctrica de turno no li subministra més, no arriba fins allà.
I per un altre cantó, som dels que en moments donats han participat més dintre de produir llum. Als anys 30, quan se va fer aquestes centrals hidràuliques del Pallars, se van fer un tip territori, fan aigua, i se van fer, crec que va estar lluny de les capitals, però era allà n'hi havia l'aigua, o allà en podien agafar l'aigua, perquè l'aigua n'hi havia en uns llocs, però aquí era el lloc on potser sobrava una mica d'aigua, això és el que van dir, i van fer aquestes centrals. Aquestes centrals van donar feina al moment que es van construir, però ara, aquí a la Vall Fosca, aquelles centrals només hi ha una persona que treballa. I, a més, us diré que tenen una concessió fins al 2064 per fer anar l'aigua que baixi pel riu de la mera que vulguin, l'aigua que vulguin i per fer l'energia que vulguin sense pagar res. Clar, bueno, això ens preocupa, perquè moltes vegades se fan concessions. Quan se fa una central nuclear, serveix per fer llum, tothom vol que quan donem un interruptor s'encengui la bombilla. Però quan ens costarà, una vegada desmantellades aquestes centrals, quan ens costarà a tots guardar tot el residu que hi ha hagut allí? I ho hem de pagar entre tots. Jo us vull dir que quan vam fer el parc solar aquí a la cooperativa que tenia el nostre poble, ens van dir que al cap de 25 anys que ens vam desmantellar havíem deixat tot el terreny igual com estava abans de fer el parc. O sigui que moltes vegades els petits ens fan creure i els grans pues, els deixen més a la mà de Déu. Som un país, clar, quan parlem d'on som, som el país que som. Si hem tingut un ministre Soria que ha sigut capaç de dir que per portar elèctrica a Canàries el millor seria fer un cable submarí portat des d'Espanya fins allà, perquè es veu que a Canàries sol i vent no en tenen. Això crec que hauríem de dir-li que més a dalt un tom i ho veuria. Va ser capaç de dir això, perquè jo estava al Congrés dels Diputats el dia que ho va dir. I que també som el país que té la segona llum, el segon país d'Europa que té la llum més cara, només superats per Malta, que és una isla. Quan ens diuen que hem de col·laborar i hem de ficar totes les terres que convinguen, que normalment són les millors dels nostres termes, a fer aquests grans parcs, home, nosaltres creiem que podem col·laborar, podem fer moltes coses, però no ho veiem factible. Nosaltres estem totalment d'acord en ficar plaques a les taulades, plaques allà on sigo. Va sortir una norma que poca gent n'ha parlat, perquè et diu que tu pots ficar plaques en un teulat i a un quilòmetre de distància, a la redona, pots gastar aquella llum que aquelles plaques fan. Això no se'n parla i és molt important. L'entorn rural és molt important, perquè molts tenim la casa on la tenim, però tenim un magatzem a prop, o la nostra família té un magatzem i això es podria arribar a desenvolupar autoconsum. Un altre tema és que si tu vens als països del nord, funciona d'altra manera. Són capaços de produir l'energia els ajuntaments, els governs, i tu només compres l'energia a un preu molt més barat i surt molt millor. Aquí és impossible. Aquí només s'ajuda als grans monopolis. Som capaços en aquest país de fer una auditoria elèctrica i dir quan val realment produir un quilowatt i en quin preu s'ha de vendre. Perquè, clar, quan tu fabriques un quilowatt i a l'altre cantó no vens, el negoci segur que el tens. I moltes vegades ens faltaria més claretat a l'hora de saber les coses. Moltes vegades no se mos volen dir i quan es pregunten cada vegada mos diuen que ens fiquem allà no mos toqui. Bueno, ja fa rato que jo no vull ser del que més parlo, perquè si no el Pep em dirà que m'ha allargat. Però sí que el que està clar és que nosaltres creiem que, ja us ho he dit abans, energies renovables, el millor cap hem d'anar és el que hem de fer, però d'una manera endreçada, d'una manera que puguem viure tots. El pagès que treballa les terres i que, també molt important, que la gent del territori puguin entrar a dintre de la promoció d'aquestes coses. Vull dir,
Sempre que ho hem vist, si una multinacional ve, munta qualsevol cosa aquí, un bon dia no els surten els números, marxin uns digitirats. Quan la gent del territori participa en les coses, normalment aquelles coses arriben fins al final, i això ho hem vist moltes vegades. I de moment ho deixaré aquí. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Pues, ha anat molt bé de temps. Cada vegada millorem. Ara us proposo, tenim uns escassament 20 minutets, podem fer un diàleg creuat entre els quatre ponents i hauríem de mirar les preguntes que hi ha hagut, que són algunes. La primera pregunta que hi ha hagut, o el primer comentari que hi ha hagut, ha sigut d'en Pep Boix, que la gent del Congrés del COENERCAT, del Congrés d'Energia de Catalunya, el coneixem perfectament, i ha sigut, és un comentari bastant crític a algunes de les afirmacions o de les idees que exposava la Montse Corberó. Ja us coneixeu, suposo, Montse amb Pep Puig, i jo el que voldria demanar és el següent. A veure, m'ha encantat, i crec que compartim tant amb en Pep Puig com amb tu i amb mi, el caràcter optimista. Montse Montserrat, Montserrat poder. El que passa és que l'optimisme amb l'autosuficiència és una mica complicat de fer. És a dir, tu has parlat molt d'autosuficiència, de les llars, dels municipis, etc. Clar, suposo que quan dius l'autosuficiència d'un micropoble o d'una llar, estàs comptant, i has dit autosuficiència energètica, no és autosuficiència de la part elèctrica, sinó també la de l'energia per fer anar el cotxe i per fer anar el tractor. I també l'autosuficiència seria també que generessis l'energia que consumeixes embotida, perquè quan compres un producte que no està fabricat al poble estàs important energia. Per tant, hem de ser optimistes, ho podem fer-ho, però no és tan fàcil, no és tan fàcil amb cobertes. Llavors, l'optimisme amb la nova tecnologia, que posant una cosa en la finestra tindrem electricitat, a mi em sona l'optimisme de la fusió nuclear, de que tindrem energia gratis i per tot el món, però cada vegada 50 anys més tard. L'optimisme amb la nova tecnologia fa un problema, que diu ja ho farem demà. I això no és matinar. Això ja ho farem demà, és el problema que tenen els economistes amb la deflació. Com que demà serà més barat, no ho farem fins demà. Jo penso que les eficiències i els rendiments econòmics han baixat suficient com per... Volia demanar, quan parles en concret, quan parles d'autosuficiència energètica i d'aquesta felicitat amb petits captadors, quina energia estàs pensant? Doncs estic pensant en utilitzar totes les fonts d'energies renovables locals que puguem aprofitar i posar en actiu des dels micropobles, la fotovoltaica, l'eòlica en petites instal·lacions. No és únicament aprofitar les teulades. Si un municipi ho necessita, doncs es poden crear petites centrals de producció de fotovoltaica i d'eòlica, però fetes des del territori, fetes amb instal·ladors locals, amb empreses locals i amb consens de la ciutadania d'aquell emplaçament, d'aquell territori. Perquè segur que si es fan consens amb la ciutadania, busques el lloc més amb menor impacte paisatgístic, amb menor afectació als veïns, etc etc. I arribes a trobar els emplaçaments ideals. A veure, si no som proactius i positius, el que farem és acceptar el model que ens estan imposant, un model que beneficia fonamentalment i gairebé exclusivament els oligopolis. Per tant, això no és convenient per al territori, perquè parteix d'una premissa. Clar, apostar per la innovació, apostar per tecnologies més innovadores, pot ser que sigui una mica més car. Però partim de la base de que ens estem venent i estem deixant que ens inundin tot el territori, paisatges naturals, paisatges rurals, etc., sense cap cost. Això és gratis. Resulta que és gratis. I en el fons, el que estem fent és malvendre tot un actiu patrimonial, identitari, paisatgístic, etc., del conjunt del país. L'estem
regalant, l'estem deixant inundar. És una colonització verda, s'està utilitzant, s'està començant a utilitzar aquest concepte i és realment definitori del que ens està passant. Ens estem deixant inundar els territoris com si això no tingués cap valor. Bé, hem d'aprendre a obrir els ulls i acceptar que hi ha tecnologies possibles que potser ara encara no són viables, però poden ser en 3, 4, 5 anys i que ens han de permetre d'arribar als objectius del 2030 sense malbaratar aquest actiu, aquest patrimoni que tenim tot el país, que és el nostre paisatge, que és la nostra, les nostres àrees rurals, etc. Amb el coronavirus s'ha vist que això és important. S'ha vist que la sobirania alimentària, la capacitat de produir aliments de proximitat és important, que la capacitat d'oferir territoris on descansar, on entrar en contacte amb la natura i que estiguin a proximitat és important també. Doncs, per tant, no malbaratem en ares d'una transició energètica poc planificada, perquè la planificació és necessària en qualsevol àrea de la vida. És necessària a les empreses, és necessària en els municipis, és necessària a nivell de la política catalana. Cal planificar. No es poden fer les coses amb presses perquè ara toca i perquè ara ens venen els oligopolis i volen insertar-se aquí i oblidar la resta de les necessitats del país i de conveniències del país en ares de deixar que aquests oligopolis ens inundin. Bé, passant a una altra pregunta. Hi ha hagut un parell de preguntes que van adreçades directe o indirectament a la Nuri Palmada i a Som Energia. Un és en Xavier Roset, que diu que, per no llegir-la literalment, que jo soc molt mal lector, com es pot col·laborar més amb inversions, eh? Amb inversions i quines empreses, una indústria com pot cooperar amb un projecte de solar energia per tal de compensar emissions de CO2. I aquesta cooperativa ofereix contractes d'aeroports de PPA? Això ho demana en Gerard. A veure, jo penso que les indústries han d'apostar sí o sí per l'autoconsum, ja d'entrada, eh? I les indústries doncs, han de trobar les maneres, no, de buscar finançament, perquè són instal·lacions d'autoconsum que generalment, econòmicament, són bastant rentables. No? Llavors, clar, jo no sé, si els mecanismes de compensació de CO2 funcionen, si una indústria té un contracte, no, amb una comercialitzadora d'energia verda com pot ser Som Energia. Ho desconec, suposo que sí, però ho desconec. Llavors, pel que diu dels PPAs, no, els contractes de compra-venta d'energia, Som Energia, el que estem fent fins ara és fer aquests contractes de compra-venta d'alguna manera amb les nostres pròpies plantes. No? O sigui, les nostres plantes i les que tenim fins ara, doncs, clar, són plantes que, com ja us he comentat, algunes tenen prima, d'altres no, i d'altres no tenen prima i són petites i tenen el seu cost, no? Tot i així, nosaltres doncs, som una entitat sense ànim de lucre i no busquem una rentabilitat, no, que poden buscar altres empreses i podem assumir, d'alguna manera, assumim el cost d'aquestes plantes petites, no? Llavors, veurem i veuríem, no? Perquè ara tenim un tant per cent de producció pròpia limitat. Però també, i això crec que és important, que és una reflexió que tots hem de fer, no? Fins quan estem disposats a pagar el preu de cost que realment val aquest model que volem, no? Això també penso que s'ha de traslladar a cadascú a aquesta reflexió, perquè nosaltres ara som 70.000 socis i jo no tinc, o sigui, no em veig en cor de dir, no, de si Som Energia tingués el 100% de producció pròpia amb aquestes plantes, no, petites, que són les que nosaltres impulsem, no? Realment, tots aquests 70.000 socis que tenim estarien disposats a pagar el cost real, no, que això representa? I això és, bueno, és una reflexió a nivell de ciutadans que hem de tenir en compte, perquè penso que en tot aquest debat, si no tenim en compte el funcionament del sistema elèctric, del mercat elèctric, no, de tot el que està passant aquí, falta aquesta component molt important, perquè aquesta component posa unes regles de joc realment molt dures, no?
Ara és això, amb la penetració de renovables a Espanya s'ha de veure, eh? S'ha de veure perquè ningú té la bola de cristall, però totes les prediccions són de que els preus de l'electricitat han de baixar, no? Han de baixar molt. Llavors, clar, la ciutadania estarà disposada, no?, a apostar per comunitats energètiques on el preu de l'electricitat pot ser que sigui, no?, més elevat, o per cooperatives, no?, que tinguin també petits projectes. Aquest és el repte real que tenim, eh? Que tots siguem capaços d'afrontar el cost que això té. Sí, Núria, aprofitant que tenies la paraula tu, i lligat a que s'ha parlat en alguna pregunta aquesta de PPAs, la subhasta aquesta que es va fer recentment, que va sortir un preu molt barat de 25 euros al megawatt hora, com us afecta? I com us afecta en positiu? És una competència massa forta per les plantes petites? Com ho veieu, això? En realitat, no ens afecta per res, no? Perquè nosaltres les nostres plantes les seguirem impulsant i el preu de cost serà el que serà, no? Però afecta d'alguna manera que marca uns preus de l'electricitat per les renovables, doncs cada vegada més competitius, no? Més competitius. I sí que és cert que, no?, si la comparem amb les subhastes que hi havia hagut anteriorment, on el preu d'alguna manera podríem dir que sortia zero, no?, era zero, doncs és un avenç, no? En aquest sentit és un avenç per als capitals interessats en invertir en renovables, no?, perquè tenen com un mínim assegurat, un floor assegurat, aquest preu assegurat, i poden anar als bancs a sol·licitar finançament, no? I el banc, com a mínim, té això assegurat i sap que aquella part, no?, doncs una part la podrà recuperar. O sigui, realment aquí també les regles de joc són, ja entren, clar, a part de com funciona el sistema elèctric, també és macroeconomia, no? Macroeconomia que ja se'ns escapa, no?, de com funcionen els capitals. Tots sabem el que està passant, hi ha, no?, empreses xines, capitals que no sabem qui hi ha darrere, que estan aterrant aquí amb aquests grans projectes. I per a aquestes empreses, el fet que hagi sortit una subhasta, no?, que hagi marcat un preu que és baix, però, bueno, però garanteix un finançament, no?, i una mínima estabilitat, doncs per ells, evidentment, és bo. Nosaltres el que ens agradaria és que d'alguna manera les petites plantes tinguessin també, doncs, poguessin rebre, doncs, algunes ajudes, no?, per no tenir aquest greuge comparatiu, no?, perquè els ciutadans que aposten per això no tinguin aquest greuge comparatiu amb els que no ho fan. A veure, tenim una pregunta del Consorci Intercomarcal d'Iniciatives Socioeconòmiques, que va adreçada al Paco i a l'Aniol. I no sé si l'heu llegit vosaltres, i doncs us agrairé que l'expliqueu vosaltres millor, la pregunta, i la respongueu. Sí, ens demanen més informació sobre el projecte Renovant Energies, que era la formació dirigida a dones instal·ladores, i ens pregunten quins són els requisits perquè aquestes dones puguin entrar en aquesta formació. Aquí comentar que la formació és presencial a Nou Barris, a Barcelona, són 100 hores, per tant han de tenir aquesta disponibilitat, o sigui, no és una formació que es farà online. I després els requisits més genèrics serien que fos una dona i que estigui en una situació econòmica precària, és a dir, una jove amb problemes econòmics o que necessités feina, un perfil que necessités d'inserció laboral per poder treballar. En tot cas, per això, perquè aquí no hi ha temps per entrar en més detall, el més senzill és que escriviu el correu electrònic a gaia@ecoserveis.net perquè ja us solventi aquest dubte més concret. Molt bé, moltes gràcies. A veure, no veig cap pregunta directa. Jo sóc una mica dolent així, sóc dislèxic i sóc una mica dolent per seguir totes les preguntes. No veig cap pregunta directa per en Jaume Pedrós, per l'Unió de Pagesos, però jo en tinc una i llavors te la faré. Abans hi ha hagut el ponent Manel Romero d'UNEFCAT, que no sé si encara està per aquí, que una de les coses que ens ha dit és que en els darrers 20 anys, 76.000 hectàrees de sòls de conreu van deixar de ser de conreu, de sòls agrícola van deixar de ser conreuats i van sigut abandonats.
76.000 hectàrees. Les estimacions de sòl necessari per fer una demanda cap al 100% renovable és de 64.000 hectàrees. És a dir, que sembla ser, jo no sé si és cert, espero que sigui, que en els últims 20 anys, això és el que ha dit el Manel, en els últims 20 anys es havien abandonat 76.000 hectàrees de conreu. Aquestes 76.000 hectàrees de conreu, esclar, no estan ni a dalt del cim de Montserrat ni a dalt del cim del Pedraforca, i perquè fins fa poc es conreuaven, són bastant accessibles. I no s'han abandonat per culpa de les energies renovables, pregunto. No. Home, jo no sé si són 70.000 hectàrees, crec que no són tantes, però bueno, ho hauríem de consultar. El que està molt clar és que són les que són de més difícil conrear. Perquè, i llavors això ens porta al que us he dit abans. S'ha de fer una transició energètica sostenible i endreçada, no? Perquè, clar, resulta de que si et ve un gran fondo i et diu que la planta la vol ficar, vol fer una, aquí hi ha unes 300 hectàrees, al millor lloc on tot està planet i és el puesto millor, jo crec que aquesta no és la solució. A tots els termes tenim llocs on, si no poden ficar a teulades, si no poden ficar damunt de cobertes, tot el que fa falta, tenim llocs on poden anar aquestes plantes. D'aquestes hectàrees que abans ho dic, moltes estan que es conreaven al seu moment quan la pagesia tenia més incentius, donava alguna cosa més. El problema que tenim a la pagesia és que cada vegada som menys i ens guanyem la vida. Pues, mira, jo quan vaig empezar a fer de pagès, ara tinc 59 anys, portàvem 15 hectàrees de rec. Ara em porto 120. I aquesta és la diferència que hi ha. Que tu has tingut d'anar augmentant la teua explotació per poder anar, puguin competir, puguin aguantar. I, clar, nosaltres, ja t'ho he dit abans, hi ha llocs, a cada lloc s'ha parlat de fer-ho als carrers hi ha un desnivell, s'ha parlat de fer impostos. Moltes d'aquestes hectàrees que ara no es conreguen, saps el que fan? S'han convertit en terra, en bosc, en petit, que això que havia aconseguit al seu moment de que no fos així, doncs ara ha tornat, perquè quan un terreny no l'abandones o no hi fa res, automàticament aquell terreny explota el que sigui i tornen a ser hectàrees de bosc. Sí, el que passa, Jaume, em permets, la terminologia bosc és una mica bueno, dubtosa. El tema és que es qualifica de terreny forestal. Però forestal, una cosa és un bosc i l'altra cosa són els matollars. I el que són durant 20 o 30 anys un sòl agrícola abandonat és un matollar. I un matollar és molt dubtós de que sigui embornal de CO2, és molt dubtós de que sigui productiu i és pràcticament segur que és l'esca d'incendi forestal. Per tant, la pregunta anava una mica en el sentit, des de la Unió de Pagesos, com veieu el potencial de gestió de les terres que deixen de ser conreuades perquè són les menys fèrtils i les més parcel·les petites o el que sigui. I veieu potencial en aquí de negociació, d'entendre, de posar-hi lògica, de fer una regulació que faciliti una ubicació de captació d'energia? Està claríssim que sí, he dit abans, i inclús en la Montserrat n'hem parlat alguna vegada del tema aquest, no? És uns llocs on s'haurien de fer les coses. Però, clar, mira, hi ha un projecte, i ja te'l diré, que era posar tot l'aparcament de PortAventura plaques solars per fer energia. Lo descarten perquè és més barat ficar-ho a les terres que al costat, que són terres de conreu. Això és la diferència. Clar, nosaltres el que diem és, escolta, si els números no surten perquè no surten a ficar-ho en els llocs on nosaltres diem, doncs fem-ho sortir d'alguna manera o altra. El que no podem fer és fer malbé la terra, que és la que ens ha de produir aliments, per fer aquestes plantes d'energia renovable. Això és el que diem, no diem res més. No. Els ponents teniu veu oberta. A veure, m'ha arribat alguna altra pregunta.
Nuri, no sé si pots llegir tu una que està adreçada a tu, del Manel Rivero. Sí, sí, l'he llegit. A veure... Sí, fes un resum perquè el públic no, i la respon, si és tan amable. Que és en relació al tema de l'indexat, no? Dels preus indexats de mercat, que d'alguna manera pagues el que cada hora, o sigui, el preu que cada hora, sabeu que el preu de l'electricitat és totalment variable, no? O sigui, realment pot estar 100, pot estar a 0, i ara, a més, han tret els límits, trauran els límits i podrà pujar fins a nivells exorbitats i podrà ser preus negatius, o sigui, és totalment variable, no? Clar, llavors, les comercialitzadores, d'alguna manera, per garantir-nos la viabilitat, perquè podeu pensar que això, o sigui, no pot, realment seria molt arriscat, no? El que fem és, d'alguna manera, assegurar preus fixes durant un any, no? O sigui, uns mesos, i els consumidors paguen un preu fixe, no? Clar, llavors... El tema de l'indexat és això, no? Sobretot sol interessar bastant, doncs, a consumidors grans, a indústries, no? D'alguna manera. També no? hi ha teories que diuen que els preus indexats potser el que fan també és afavorir, no? Que la demanda s'apropi més a la generació, no? El que és la gestió de la demanda, tot això, no? Clar, aquí també té moltes lectures polítiques el tema del preu indexat, perquè si nosaltres el que volem és autoabastir-nos, no? Si ens autoabastim amb generació pròpia i plantes pròpies, realment el que hem de pagar és el preu de cost que tenen aquestes plantes, no? I realment el que volem és bypassar precisament el mercat. No volem saber res del mercat, volem fer el nostre mercat, no? Per això, d'alguna manera, els preus indexats, no? Tenen aquesta doble lectura, no? Per una banda, poden afavorir, no? Doncs això, no? La gestió de la demanda, però per l'altra, d'alguna manera, estàs totalment vinculat als preus especulatius, no? De com funciona el mercat. Llavors, sí, sí. Aquí cadascú ha de fer el seu procés també de reflexió. No? Sí, sí, molt, molt interessant. Com a resum, podria ser que els preus indexats són bons perquè la gent o per les empreses que poden gestionar a cada moment quan enxufen o quan desenxufen, i que sí, és un factor important. Sí. De totes maneres, a partir de l'abril, en principi, no sé si es retardarà una vegada més, hi ha d'haver-hi canvi de tarifes i llavors sí, tothom tindrà quatre franges horàries, no? Sí, sí. I això, justament, permetem, justament els que som de Som Energia estem ben informats perquè ens envieu un butlletí cada mesos i ens veu avisar que això passaria i quines franges horàries serien, etc. Per tant, animo també a la resta, els que encara no ho siguin. Em sembla que la gent que ve al CoEnercat, tothom és de Som Energia, però els que encara no ho siguin ja se'n poden fer. No sóc gaire hàbil llegint alhora, explicant i parlant, i llavors, si la Montserrat Corberó, l'Aniol, en Jaume o tu teniu alguna cosa més a creuar entre vosaltres, hi han sortit bastanta gent que dubta, Montserrat, això de la mini eòlica, sobretot, especialment a Barcelona, o en Ciutat, o Manresa, o Granollers, això de la mini eòlica Desconec aquest tema que apuntava una de les preguntes de si hi ha un problema amb les asseguradores de les edificacions. Però el que sé és que hi ha llocs d'Europa i d'Estats Units on s'instal·len, per tant, m'imagino que hi ha possibilitats de trobar la manera de solucionar aquests petits esculls. El que és important és no limitar-se a les coses que s'estan oferint i són òbvies. Cal tenir una mirada oberta, cal tenir una mirada més global, més transversal, i buscar les solucions als problemes que tenim. I si el model actual de grans instal·lacions eòliques i fotovoltaiques resulta que té molts inconvenients quan ho implantes en el territori, busquem altres solucions. No siguem tan cadells, tan xarxes. No siguem dogmàtics. Sí, busquem solucions al territori. No, però el que hem de ser és ràpids. Però són més profitoses. Hem de ser molt ràpids i àgils, perquè tenim poc temps per fer el canvi. Crec que això és prou evident i tots en som conscients. Jofre i Aniol, teniu alguna cosa? M'ha encantat molt aquesta formació que feu.
de cara a les comunitats energètiques locals. Això, jo penso, em sembla que puc insistir una miqueta, aquest, l'autoconsum compartit va ser un primer pas molt petit. El pas gros important a nivell associatiu és que hi hagi unes comunitats energètiques locals que siguin, poden tenir caràcters molt diferents en zona rural, en zona urbana, per indústries, en polígons industrials, etc. I el que ara sí que estem sota els designis de com sortirà aquesta llei que reguli això. Perquè si surt una llei restrictiva, per exemple, que les comunitats energètiques locals només puguin funcionar amb baixa tensió, és ja declarar-se mortes abans de néixer, no? Perquè la lògica en un polígon industrial, que és el lloc on l'eficiència energètica és més necessària i on és més rendible i on hi ha més possibilitats de treballar, amb baixa tensió fa molt poca cosa. S'ha anat mitja tensió, no? Sí. Volia també insistir que el tema de les comunitats energètiques locals en realitat són pràcticament l'única via cap a l'eficiència. L'eficiència comença dintre de l'eficiència energètica i a la primera part, que és l'estalvi, que és no encendre la bombeta. I el més és tenir una màquina que sigui més eficient, una nevera o un cotxe, etc. No? Però i això necessita cultura, necessita cultura energètica. I les comunitats energètiques locals donaran cultura energètica, perquè hi haurà un especialista en energia a cada comunitat, i la comunitat potser dirà 200 o 1.000 socis, que és el que fa Somenergia, que ens genera cultura a l'enviar-nos mensualment un butlletí explicant-nos com funciona la cosa. Jo tinc una gran esperança en les comunitats energètiques locals. Esperem que la llei no sigui un corser, que no talli. Aquest era un debat sobre el sector associatiu i el sector associatiu és sector compartir. Gràcies per haver compartit aquest espai. Si teniu alguna cosa més a dir, els quatre ponents, us agrairé que la digueu ara. Sí, em permets, també per concloure, estic d'acord amb el que has comentat i aquí crec que s'ha posat, després de les presentacions, en valor la visió holística que es cal i que el teixit associatiu pot donar, sobretot, per exemple, des del punt de vista no tècnic. És a dir, les barreres, si us fixeu, majoritàriament no són tècniques, és més de mediació, de consens, participació ciutadana, i per tant aquí tenim un rol important i ens hem de posar d'acord en aquest sentit. També hi ha un canvi d'escenari molt important a l'hora de l'ús energètic que se'n fa. Passarem d'un escenari on, com heu dit, la gent està acostumada a encendre la bombeta quan vol perquè la producció s'adapta a aquesta necessitat de l'usuari, i ara passarem al revés. Hi haurà una producció que dependrà dels elements i hi haurà estratègies de gestió de la demanda. Estem nosaltres, per exemple, en un projecte Horitzó 2020 que es diu Sender, per passar i fer un canvi de comportament i de cultura, com heu dit, per això. I la tercera branca, que és la de formació i integració, que tingui impacte social en el territori, és l'altra pota que també és molt important a tenir en compte i que el teixit associatiu també ha de portar moltíssim en aquest sentit. Alguna coseta més? O com que havíem d'acabar a la 1:40 i són les 46... Doncs poder, Francesc Bonvehí, poder ho donem per... Felicitats, Pep, i ponents. Heu fet perfecte, i ampli, i complet i dins del temps. És que no es pot demanar més. Jo, per la meva part, en tot cas, doncs, bé, aprofitant que ens queden uns pocs minuts i que un dels temes estrella d'aquesta sessió ha estat les comunitats energètiques locals, és cert que el panorama actual no és gens encoratjador. La xarxa per la sobirania energètica va fer un estudi que segurament és accessible a través de Som Energia, per exemple, i on, doncs, sobretot, a veure, tenia una il·lusió molta, no? Tenia l'aspecte una mica depriment de que, sobretot, quan comparaves el que tenim aquí i el que es podia veure amb el que s'estava fent en segons quins llocs de la Unió Europea, que al capdavall, doncs, compartim la mateixa directiva, clar, aquí era molt limitatiu. Però bé, en principi, també dir-vos que
una notícia que pot ser bona, ja es veurà. M'explico. El desembre, fa dos mesos, es va tancar a finals de desembre, es va tancar una convocatòria de l'IDAE per doncs, donar ajut, subvencionar projectes en entitats locals de renovables, no? I en particular la qüestió de comunitats energètiques locals. Llavors, a la base de projectes subvencionables d'aquesta convocatòria es donaven, diguéssim, les condicions de contorn, no? De quina pas podien tenir aquests projectes. Per una banda, es parlava de potència 5 megawatts, d'acord? Després, l'altre factor limitant que tots coneixem, els esquemes d'autoconsum compartit, radi d'acció. En paraules, tal com està escrit, 25 quilòmetres a la redonda. Vull dir que sí, perquè jo entenc que és el radi, d'acord, i que tu pots anar fins a 50. Això, les bases d'aquest concurs, que era puntual, i que, evidentment, doncs, encara no hi ha cap tipus de suport legal o regulatori que les facin extensibles a d'altres actuacions. Però podria ser una pista de per on poden anar les coses. En tot cas, ja es veurà. Vull dir, segur que aquest any hi haurà novetats en aquest sentit. Veurem si són totalment positives o es queden a mig gas. Doncs bé, agrair als assistents d'aquesta jornada del matí, els ponents, els relators, també els tècnics de la plataforma de l'Institut d'Estudis Catalans i ja finalment doncs, dir-vos que a la tarda continuem, ja ho sabeu, a les 4, amb una sessió dedicada al suport a la innovació amb en Quim Coromines i Anna García. I res més, que vagi de gust. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, a vosaltres.